Benvolguts veïns i veïnes, m'adreço un any més a vosaltres per desitjar-vos unes bones festes de Nadal i un any 2018 ple de prosperitat, d'avenços, de projectes i de confiança en la nostra societat. Aquests són dies per compartir amb la família i amb els amics, moments de reunions, de fraternitat i d'harmonia. També són dies per gaudir de la nostra ciutat, de la seva oferta cultural i comercial, un fet que ha fet de Sant Andreu de la Barca una ciutat referent a tota la comarca. La Navidad y el cambio de año es también un momento propicio para marcarnos nuevos retos y para señalar futuros proyectos. A nadie se le escapa que los últimos meses han sido duros, convulsos y difíciles, quizás los más complicados de nuestra recuperada democracia. A pesar de todo, Sant Andreu de la Barca ha sido capaz de dar un ejemplo de convivencia y de civismo y hemos conseguido superar la situación sin que se produzca una fractura social insalvable. En esta situación, los ayuntamientos nos hemos encontrado solos y teniendo que dar respuesta a una situación que escapaba a nuestra competencia. No hemos tenido ningún problema en asumir esa responsabilidad y estamos dispuestos a hacerlo las veces que sea necesario para estar al lado de nuestros vecinos y vecinas, porque vosotros y vuestro bienestar son nuestra máxima prioridad. El repte de l'equip de govern i de qui us parla és continuar treballant en favor de la convivència a la ciutat i fer d'aquesta una referència a la comarca per la seva qualitat de serveis, per la implicació de la seva gent i per l'activitat de les seves entitats. Entomem l'any 2018 amb la força de la feina ben feta i amb l'objectiu de continuar treballant al vostre costat per tenir una ciutat més oberta, moderna, acollidora i plural. Una ciutat que ens apassioni, que ens enamori a tots i de la que tots ens puguem sentir orgullosos. Vull acabar aquesta intervenció amb un missatge de fraternitat i de confiança en el Sant Andreu del futur. Una ciutat que entre tots sabrem construir i fer-la més amable, saludable i cívica. Bon Nadal i bones festes.